Agenda de Carnestoltes a Porreig. Del 8 al 12 de febrer, concurs d'aparadors. Al llarg de tota la setmana, una biblioteca de cine a la Biblioteca Guillem de Berguedà. Programes a part. Divendres 12 de febrer, per Televisió de Porreig, retransmissió dels pregons infantils i juvenils a les 7 del vespre, amb recull d'imatges dels carnestoltes infantils de les escoles. I a 8:15, retransmissió del pregó dels Reis i Reines del Carnestoltes 2021. El cap de setmana 12, 13 i 14 de febrer, concurs de balcons. Hi haurà premis al balcó més original, el més extravagant i el més simpàtic. I concurs de disfresses, amb les categories infantil, familiar, atrevida i comparsa confinada. Cada una de les categories del concurs tindrà un premi amb productes locals.